Bàsicament, el tema de les retallades a les entitats, a les ONGs de SIDA de Catalunya, ha estat un cop duríssim. I dic un cop duríssim perquè el que representa és el qüestionament, no solament de la nostra sostenibilitat, sinó del model que crec que és molt més important i el que intentem posar en evidència. No? El model català, el model de les entitats que estàvem oferint a la ciutadania i al col·lectiu, sobretot, d'homes que tenen relacions sexuals amb homes, però també amb el col·lectiu trans i el col·lectiu de lesbianes, i també incloent tot el tema dels homes bisexuals, sobretot, específicament, ha estat un cop real i important a la manera d'entendre el que estàvem realitzant. No? Les entitats històriques que estaven produint, i ara el Quim ho explicarà, era un model a nivell internacional reconegut, no? Perquè van ser pioners, hem estat pioners a nivell europeu, de no solament de campanya, sinó d'intervenir amb la comunitat des d'una perspectiva molt més integral del que poden fer les administracions. No? Llavors, les retallades el que fan és un primer impacte en aquesta manera d'entendre la prevenció del VIH a la comunitat. No? Con la qual cosa és una de les coses que per nosaltres és molt important. Molt més enllà del tema econòmic, que és absolutament important. Però fins i tot, a nosaltres el que volem remarcar és que és un cop a un model. No? I és un cop precisament a un model de resposta ciutadana, de resposta de la pròpia comunitat que fa front al VIH de forma exemplar aquí a Catalunya. Sí, perquè pensem que les entitats, en el moment que va aparèixer doncs, l'epidèmia, en aquell moment no hi havia cap mena de política i per tant van ser les pròpies entitats i per tant les persones en aquell sentit, no? Perquè bàsicament eren persones que van decidir doncs, començar a fer intervencions, a repartir preservatius, que fins i tot des d'aquell moment doncs la mateixa comunitat no sabia ben bé o no entenia molt bé que el preservatiu doncs, fos una cosa doncs, que haguessin d'utilitzar, per exemple, els homes que fan sexe amb homes, perquè pensem que estem parlant de mitjans dels 80, no? Venien de, doncs, també hi havia aquell moment, aquell conservadorisme del Reagan i que, per tant, també es veia com una mena d'imposició, no? Com si els primers companys, doncs, que en aquest cas van començar a repartir preservatius, els hi deien ursulines, no? O sigui, perquè en aquell moment es pensaven que venien com a amb una mena d'aliança d'aquesta protectora tal de la comunitat, no? I en aquest sentit no era això, sinó que el que volien era protegir doncs, el tema del VIH i les infeccions de transmissió sexual, que en aquell moment s'estava veient que l'ús del preservatiu era fonamental, no? Però en aquell moment va costar molt doncs, fer entendre a la comunitat que el preservatiu era una eina útil, no? Però van començar i per tant van ser pioners i va ser doncs, la pròpia comunitat que va estar intervenint. I això és un tema molt important i ho hem de recordar, perquè en aquell moment, com deia abans, no hi havia polítiques, però ara ens trobarem en aquest moment que tampoc no hi ha polítiques, perquè les polítiques que durant anys s'havien començat a fer des de les administracions, però que d'alguna manera, com deia, vam començar nosaltres, doncs se les estan exterminant. No? I per tant, això també a la llarga podia acabar o significar un extermini de la nostra pròpia comunitat, no? Perquè en aquest sentit, a més, podríem dir un extermini institucional, no? Perquè si d'alguna manera serien culpables doncs, de les noves infeccions doncs, que puguin aparèixer. Hem de pensar que constantment s'estan incorporant noves generacions, noves persones, per tal que cal constantment educar doncs, a les noves generacions, a formar, a informar. És una cosa constantment. No és una cosa que es va fer en un moment determinat i s'ha acabat, sinó que és una cosa que no té, diguéssim, fi, s'ha de ser contínuament. Si acabem amb això, és evident el que ens exposem, no? Pel que fa a la comunitat, quina informació, quina resposta? Clar, d'alguna manera, si les persones estan acostumades doncs, a trobar material preventiu, a rebre informació, d'alguna manera tenir aquesta estructura, el fet de no existir, doncs, evidentment, significarà doncs, un greuge, no? En aquest sentit. Estem veient doncs, que ja s'estan infectant doncs, gent molt jove, també. Per tant, alguna cosa està fallant. Llavors, hauríem de parlar també pel que fa al tema del sistema educatiu. No? En aquest sentit, alguna cosa està fallant. A vegades costa entrar a les escoles, també. Això també és un tema fonamental. Però no només això, no? Sinó també persones doncs, que durant molts anys doncs, havien evitat infectar-se i que d'alguna manera han servit utilitzant preservatiu, doncs potser també hem vist que en algun moment donat s'estan infectant. No? També l'efecte doncs, cremat de molta gent doncs, que porta molt temps. El VIH va venir aquí per quedar-se i per tant és una crisi. A vegades, quan una comunitat doncs, viu amb una crisi constant,
arriba un moment que pots arribar a fer la seva, no? I per tant, doncs, també ser conscient que tenim el VIH aquí i que no sempre, només per una vegada que una persona tingui una pràctica de risc, doncs es pot acabar infectant, i més a la nostra comunitat, no? Especialment els homes que fan sexe amb homes, doncs que hi ha una alta prevalència en aquest sentit. No? Nosaltres, les entitats catalanes, el que estem veient és que un dels factors més importants perquè la comunitat i sobretot els homes s'estiguin infectant és precisament tot el tema de l'homofòbia internalitzada. No? Entendre que l'homofòbia és un dels factors de risc més important per poder-nos infectar. No? Hi ha estudis que posen en evidència precisament, per exemple, que les persones quan percebeixen que no tenen poder perquè tenen una percepció de si mateixes com que són menys que unes altres, perquè això ha estat hem estat educant en una societat heteropatriarcal, el que fa és que tinguis una percepció distorsionada a tu mateix, ¿vale? Con lo qual tens menys capacitat per poder negociar l'utilització del preservatiu. No? I en un món com és el món gay, en el que, per exemple, no? La imatge, però molt més enllà, no estic parlant de la imatge física, sinó la imatge de ser d'una determinada manera, d'uns determinats mitjans econòmics, d'un determinat país, etc. Això condiciona i això et posa en una situació en el que el poder, no? El poder negociar, el de dir, mira, malgrat que vaig molt passat, malgrat que estic en una sauna, malgrat totes aquestes qüestions, vull utilitzar el preservatiu. Això no és fàcil, això no és exclusivament un tros de làtex, no? Estem parlant d'elements estructurals que fan que el nostre comportament, no? Ens faci prendre mesures o no prendre mesures o poder establir quin risc vull arribar. No? El concepte de risc en la comunitat és un concepte que encara li tenen que aprofundir més. No? I això es necessiten espais com les entitats per poder pensar sobre com abordem això, no? en la comunitat. I aquest és un dels elements més claus. I el que estem veient és un repunt a nivell institucional de l'homofòbia institucionalitzada, no? Que comencen a parlar novament, com als anys 80, no? De que les saunes són focus d'infecció, etc. No? I això és un discurs absolutament pervers quan està demostrat que no són els espais, sinó són la vulneració dels drets, el que fan, no? el dret a la llibertat, a l'autonomia, a l'emancipació respecte a quina és la meva responsabilitat, són garanties que tenen que ser treballades com estem plantejant des de l'inici. No? I l'educació no està creant persones lliures, estan creant persones que tenim que seguir un model. No? I trencar tot això comporta una transgressió que aquest model de societat no ens està permetent, no? Con lo qual posa en risc. El tema que comentàvem amb el fet de l'autoestima, no? El fet de que com una persona es pugui doncs, estimar-se, que no se senti vulnerable en aquest sentit, no? Vull dir que se senti respectada, lliure i per tant una, molt més sana, no? I en un ambient sa, quan una persona a vegades doncs, té l'autoestima baixa perquè constantment se l'està lesionant o se l'està perjudicant, doncs també tindrà la guàrdia molt més baixa. Això està demostradíssim. El tema de les dones lesbianes és un dels temes, jo crec, que més difícils d'abordar. Però una qüestió, perquè hi ha un moviment dintre de la comunitat que nega l'existència de les dones lesbianes. ¿Vale? És com el SIDA no existe, doncs les lesbianes seropositives no existen. No? Perquè clar, l'argument sempre és, clar, no s'han infectat en les seves relacions amb altres dones. No? I és com, bueno, i? El problema no és com, solament com t'has infectat, sinó el fet d'estar sumant estigmes. No? I precisament les dones que es van infectar històricament i que no per la seva pràctica amb una altra dona, no? Estan vivint un propi estigma dintre de la comunitat. Això per nosaltres és molt greu perquè invisibilitza novament a les dones i novament a les dones lesbianes. No? I també és incert, perquè no hi ha estudis en aquests moments actuals, no estic parlant de fa 10 anys, estic parlant en l'actualitat, no? Les pràctiques i la teoria queer, per exemple, ha entrat dintre del col·lectiu i ha entrat dintre del col·lectiu de dones lesbianes canviant les pràctiques i canviant la idea que tenim de la identitat i en aquest cas de la identitat de dones. Con lo qual, en aquests moments crec que es tindria que replantejar el propi col·lectiu, però també les polítiques, no? De, quan estem parlant de dones lesbianes esportives, de qui estem parlant, no? I de com algunes pràctiques que no estaven considerades que podien fer les lesbianes, en aquests moments les estem fent, con lo qual sí que hi ha major risc, però no estem parlant de pràctiques que no hi hagi sang, per exemple, no? Estem parlant de pràctiques
no considerades anteriorment com a pràctiques de dones i ho són, no? Que se segueixen necessitant campanyes, però realment actualitzades, realment que estiguin vinculades a la sexualitat de les dones lesbianes, no d'algú genèric o algú que en aquests moments és diferent, no, no està adaptat d'alguna manera, crec que es necessita. I després tot el que és l'atenció a les dones, evidentment l'enfoc té que ser des d'una perspectiva de gènere i una perspectiva LGTB, vull dir que es requereixen un abordatge realment molt més integrador en d'aquest tema del que s'està realitzant, no? Sobretot per la doble i triple invisibilitat, no? És un tema, clar, jo moltes vegades dic que les persones seropositives dins del col·lectiu LGTB a vegades som invisibles, no? Una mica, no? Perquè a vegades doncs, no se'n parla o és un tema tabú encara, no? També, ja no només d'homofòbia, sinó també parlaria del que estem dient de serofòbia, no? O sigui, una mica aquesta fòbia cap a les persones seropositives, no? Perquè encara doncs, hi ha molts mites, no? Pel que fa doncs, a infectar-se del VIH i també dintre de la pròpia comunitat, no? O sigui, jo penso, pensem doncs, que aquest també és un discurs que com a comunitat hem de crear, no? De respecte i d'alguna manera de que hem de conviure amb el VIH, que moltes vegades no en parlem perquè és una cosa que no ens agrada i que per tant no volem que estigui, però és que malgrat això hi és, no? I per tant el fet de no parlar no fa que una persona no es pugui infectar i evidentment que les persones seropositives doncs, estem a tot arreu, no? I per tant és un tema que hem de lluitar contra l'estigma, contra la discriminació que hi ha dins del col·lectiu també, eh? I per tant és tasca nostra i és una manera, doncs, el fet de la visibilitat, de poder-ne parlar, de que les persones seropositives també doncs, diguin aquí estem i si no ens visibilitzem tampoc no podem canviar les coses. No? Això és un tema també molt important. A partir d'aquí la comunitat i la resta de la societat ha de veure doncs, que el fet de viure amb VIH doncs, el que comporta i evidentment doncs, sempre serà millor no infectar-se, no? pel tema del VIH, tot i que una persona pot tenir molt bona qualitat de vida. I per tant aquest missatge d'alguna doncs, manera també de respecte a tota la diferència. No? I un dels aspectes respecte a la comunitat i ampliant, no solament parlant dels homes, per exemple, tot el tema de trans és superimportant, no? Tot el tema de la transexualitat i el com és un doble estigma i un triple estigma, no? Perquè precisament és un dels col·lectius i dels grups en el que el fet de viure amb el VIH està més estigmatitzat, perquè a més es vincula no solament amb el teu comportament, sinó es fa una previsió de que a més estàs tenint una activitat econòmica, estic parlant de prostitució, amb la qual cosa això agreuja més. No? I això és necessari, per això és necessari el nostre treball, perquè d'alguna manera també estem treballant per trencar aquest estigma i aquesta discriminació que pateixen, per exemple, les dones i els homes, però sobretot les dones transsexuals. I especialment el tema de la inserció laboral, no? De les persones transsexuals, és un tema doncs, molt complex i que tampoc doncs, no hi ha tant que s'estigui fent. No? I per tant, les entitats sí que estan donant molt suport en aquestes persones i per tant doncs, també doncs, cada vegada s'està també visibilitzant més, no? La realitat en aquest sentit. Mm.